El 22 de desembre del 2016 es va aprovar en aquest ple també el Pla Local de Joventut que anava del 2016 al 2019. Com l'edat indica, de fet, aquest pla ja ha quedat obsolet. El Pla Local de Joventut és el marc on es detallen les polítiques de joventut de la ciutat. És a dir, el que com a ciutat volem treballar per als joves i amb els joves. Aquest pla que portem a aprovació avui fa una fotografia de la situació dels joves de la nostra ciutat des de la seva pròpia mirada. S'ha realitzat entrevistes, enquestes i altres sistemes de recollida d'informació per tal que els joves tinguin veu en la definició de la realitat i també han tingut la possibilitat d'expressar les seves voluntats, les inquietuds, les il·lusions. Aquest Pla Local de Joventut defineix els reptes marcats des de l'àrea de joventut, però que engloba un treball des de totes les àrees de l'Ajuntament i, per extensió, un treball de tota la ciutat. És un pla viu. Això vol dir que la seva revisió ha de ser contínua per anar-lo adaptant precisament a les diferents realitats que puguin anar apareixent. Justament, actualment tenim un exemple clar del que estic dient, que és el tema de la Covid. I també per anar-lo adaptant a les necessitats que genera una societat canviant. Per tant, proposem l'aprovació d'aquest Pla Local de Joventut 2021-2024, que donarà continuïtat a l'anterior que també es va aprovar en aquest ple. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Camps. Senyor Riera, senyora Roca, senyora Roca. Sí, en aquest cas. Com ja ha dit la regidora, el 2016 es va aprovar l'altre pla i, a diferència de l'altre, aquell, en paraules mateixos de la regidora, va ser un pla únicament elaborat per acollir-se a les subvencions en matèria de joventut. Això ho va definir en el seu moment la regidora de joventut. I es pot dir que veient el pla que s'ha presentat avui al ple, hem millorat. Hem millorat respecte a aquell, perquè un pla serveix per fer una diagnosi de la situació actual, plantejar-se uns objectius, participació, unes actuacions. Doncs hem millorat i Olot es mereixia anar a tenir un pla més ben redactat, amb més feina i amb una visió a més llarg termini, no només per tenir subvencions. El document és important, però també ho són les polítiques de joventut. Per tant, pensem que s'han de desenvolupar i aquest pla seria la guia. També hem vist que, llegint-ho, el pla t'agafa els joves des de 15 a 29 anys. Per tant, queda clar que les franges d'edat són molt variades i molt altes i les demandes també seran molt diferents. Per tant, entenem que els problemes que tindran joves no seran els mateixos des de feina, habitatge, que poden tenir uns, o sí els altres. I finalment, també, agafar les paraules que ha dit la regidora, de que aquest també serà un pla obert i que durant aquest trienni podrem anar incorporant petites coses que vagin sorgint i no un pla tancat com l'anterior, que ens tenia limitats. En aquest cas hi votarem a favor. Gràcies, senyora Roca. Senyora Marina Alegre, sí? Sí, se'm sent? Perfectament. Se la sent molt bé, perfecte, sí. Perfecte, gràcies, senyor alcalde, i bona tarda a tothom. Un pla de joventut és, en teoria, una eina que ens ha de permetre respondre d'una manera transversal les necessitats i les inquietuds dels nostres joves. Òbviament, hi votarem a favor, però tot i que la intenció és bona i algunes de les mesures interessants, veiem que dins dels objectius Horitzó 2024 falta de concretar i materialitzar moltes d'aquestes inquietuds que els joves i les joves d'Olot han plantejat a l'Ajuntament. Posaré uns quants exemples. En l'apartat d'ocupació, queda molt clara la preocupació que tenen els joves per la falta d'igualtat d'oportunitats a l'hora de buscar feina. Sobretot en feines que ara al públic ja troben que hi ha molt de racisme. També perceben masclisme i discriminació envers el col·lectiu trans. En aquest pla no es proposa res per treballar aquest tema. Quan parlen d'habitatge, torna a aparèixer la percepció de racisme. També la dificultat d'accés a lloguers tant dels joves d'Olot com d'estudiants de fora que voldrien pernoctar a la ciutat i no poden. Nosaltres proposàvem al nostre programa la creació d'apartaments per a estudiants a l'antic Hospital Sant Jaume, que juntament amb les places de geriatria i pisos tutelats per a gent gran farien part d'un projecte intergeneracional. A França, per exemple, existeixen les llars per a joves treballadors, on joves d'entre 16 i 30 anys
poden viure a preus molt assequibles. Són com els nostres pisos tutelats per a gent gran, però per a joves, i podria ser una solució interessant per a la nostra ciutat. Passem al tema de la mobilitat. Aquesta és una de les grans assignatures pendents de la ciutat. Vostès es posen com a objectiu potenciar l'ús de la bicicleta entre els joves, però fa anys que no es construeix cap, ni un metre de carril bici a la ciutat. Sempre tenim molt bones paraules, però no avancem en aquest sentit. Tenim una ciutat plena de barreres arquitectòniques, voreres estretes i no rebaixades. Falten zones d'aparcament gratuït al voltant del nucli antic. Tampoc es parla en cap lloc d'estudiar rutes i freqüències del servei de transport públic i els nostres joves es queixen de que no està adaptat als horaris d'entrada i sortida dels instituts. Tots aquests punts queden pendents de tractar i solucionar en el Pla Local de Joventut. En termes de salut, ells i les nostres joves estan preocupats per les cues d'espera, sobretot a les urgències. En aquest sentit, presentem avui una moció demanant transformar el centre d'atenció primària d'Olot en centre d'urgències d'atenció primària. Molt preocupant també és la manca d'oferta d'oci per als nostres joves. Pensem que en aquest sentit seria molt interessant completar la darrera fase de remodelació del pavelló municipal d'esports per adequar-lo a la normativa actual i potenciar-lo com a espai d'esbarjo per als i les joves. Crear espais per a activitats dirigides, fer un nou bar-restaurant i sales i oficines per a les diferents entitats, fent-lo així més atractiu per al nostre jovent i que pugui convertir-se en un punt de trobada. Valorem molt positivament l'interès del jovent en la igualtat d'oportunitats i trobem molt preocupant la realitat amb la que es troba, sobretot, la comunitat africana a l'hora de participar a la vida de la ciutat. El tema racisme, masclisme i discriminació per gènere apareix molt sovint entre les preocupacions dels joves de la ciutat i és un tema que no es tracta en cap moment al pla. Com he dit, trobem que al pla li manca donar resposta a moltes de les inquietuds dels joves de la ciutat, però tot i això trobem que és una eina necessària per treballar amb i per als joves i per tant hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyora Alegre. Qui intervé? Hola, senyora Laila Gamotxi, té la paraula, sí. Gràcies, senyor alcalde. A veure, l'objectiu final de les polítiques públiques ha de significar, no?, la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, la dels nostres joves també, perquè ells són el futur, però també viuen el present, no?, com la resta de nosaltres i tenen els seus problemes, les seves inquietuds i les seves realitats socioeconòmiques, no? Per això els hem d'escoltar i caminar amb ells per empoderar-los, no? Valorem positivament la voluntat del pla, la d'escoltar, la d'atendre les demandes i fer una radiografia, doncs, de les seves necessitats i donar una resposta real i coherent, no?, amb les necessitats ja detectades. I cal situar també a les persones joves en el centre, no?, de l'actuació per tal d'assegurar doncs, els seus drets i els seus punts de vista en l'abordatge dels reptes de la ciutat actual, que és molt diversa i també complexa, no? Històricament hi ha hagut una desconnexió, no?, entre l'administració i les persones joves que fa un any que s'està intentant revertir, no?, com amb confiança, eines i recursos per assumir, doncs, aquesta autonomia i que es sentin, no?, partícips i protagonistes del que passa en el dia a dia de la ciutat on et viuen. No? Sobre molts temes que esmenta el pla, voldríem comentar alguns que, de fet, la senyora regidora Marina Alegre que n'ha fet referència, i és que els joves ens diuen que hi ha una... que no hi ha una bona oferta, no?, d'oci nocturn i per això acaben al carrer. Quan no són festes, doncs directament no hi ha oci, no? El pla esmenta aquesta problemàtica i parla de la taula d'oci, però hi trobem a faltar propostes concretes o un pla d'acció específic, no?, en aquest camp. En quant a l'ocupació, doncs també, no?, s'ha fet esment que els joves ens parlen del racisme i la desigualtat social a la recerca de la feina, no?, doncs, quan van a buscar feina, i tampoc hem sabut veure cap objectiu, doncs, que vagi en aquesta direcció, o en tot cas cap actuació directa que esmenti la resolució d'un problema, no?, tan prolongat
en el temps, no? I també doncs, es fa esment de la problemàtica de l'habitatge, que considerem que és una de les claus de futur de la nostra ciutat, no? Calen polítiques valentes i inversions de part de tothom, no? El pla conté molta informació i es veu la feina que hi ha darrere. Ens agrada que pels diferents àmbits s'hagin concretat uns objectius a assolir i que vagin associats doncs, a les demandes que ja prèviament han fet els joves. Però aquesta és la primera part, no? Caldria concretar molt més les accions, no? I calendaritzar-les, i trobem a faltar indicadors per poder avaluar tot el pla. És veritat que s'esmenten, però no es concreten enlloc. Nosaltres votarem a favor, com he dit al principi, per la feina feta i perquè està en la direcció que creiem correcta, però hem de poder avaluar correctament, no?, totes les polítiques perquè no es quedin només en bones intencions, que entenem que no és el cas. Gràcies. Gràcies, senyora Olga Mucci. Senyora Camps, vol respondre abans de que passem la proposta a votació? Només una petita cosa. Evidentment, senyora Laila, no són només intencions, això és un pla per anar treballant. I allà on insisteixo, el mateix que he dit abans amb la carta de les ciutats educadores, és el dibuix del camí que volem seguir. Recullo totes les aportacions que heu fet, perquè tal com ha dit la senyora Roca, sí, és un document viu i és un pla viu que s'anirà modificant d'acord amb el que la societat canviant ens vagi exigint i ens vagi demanant. Moltes de les coses que han dit i molts suggeriments que han fet són a nivell global. Entenem que és un pla local de joventut que bé, estem parlant d'una franja d'edat, bueno, encara que sembli molt àmplia quan parlem de joventut, però és curta. Vull dir que hi haurem de donar resposta a un nivell molt més global. Vale? Però sí, recullo totes les vostres suggerències. Gràcies. Gràcies, senyora Camps. La veritat és que sí, que hi ha hagut suggeriments interessants, importants, temes de ciutat que van molt més enllà d'aquest pla. Bé, en tot cas, portaríem la proposta a votació. Vots a favor de l'aprovació d'aquest pla local de joventut? El donaríem, per tant, aprovat per unanimitat.